Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Es constitueix la mesa de contractació designada per la licitació, per l'adjudicació de la licitació de serveis de neteja dels edificis, dependències locals i instal·lacions del municipi de Palau-solità i Plegamans. El passat dia la mesa està composta per l'alcaldessa accidental, la senyora Eva Soler Guallat, com a vocals de l'Ignasi. Sí. El senyor Ignasi Fargas Roca, la senyora Sandra Cortilla, regidor, la senyora Sandra Cortilla Salvador, tècnica de serveis jurídics, jo com a secretària de la corporació, el senyor Francesc Pallarós com a interventor municipal i la secretària de la mesa, la senyora Teresa Villaplana Costajussà. Hi assisteixen tots els membres que composen la mesa. Indicar que el passat dia 24 de juliol de 2020 es va procedir a l'obertura dels sobres A i B. Del sobre A es va observar que els 3 licitadors que han presentat proposta, que són Acciona Facility Service S.A., CPI Integrated Service S.A. i Multinanau S.L. Hi havia una sèrie de mancances a la documentació administrativa del sobre A que se'ls va requerir perquè la subsanessin i un cop subsanat es va traslladar la documentació al tècnic municipal per tal que fes el seu informe respecte als criteris que depenien d'un judici de valor. Els criteris que depenien d'un judici de valor estan establerts a la clàusula 11B dels plecs i eren, resumidament, 11B1, valoració de projecte tècnic de neteja, tipus dels edificis de referència, i es diu que es valorarien fins a un màxim de 15 punts les ofertes que oferissin un millor i més adequat grau de mecanització del servei i especialment aquelles que oferissin maquinària i eines per utilitzar el servei al marge de les que ja estan contemplades al plec de prescripcions tècniques. Totes les màquines que s'ofereixen hauran de ser necessàriament noves i hauran d'estar disponibles a la data d'inici de la proposta del servei i fins a la finalització d'aquest. I es valorarà fins a un màxim de 5 punts el pla de neteja adaptat al grau de mecanització del servei proposat, valorant-se la proposta que més s'apropi als requisits expressats als paràgrafs anteriors. Llavors, elaborada la proposta pel tècnic municipal, la lectura la fas tu, de l'informe o la faig jo? Elaborat l'informe en relació als criteris que depenen del judici de valor per part de les 3 empreses, previ incís indicar que la documentació administrativa subsanada era correcta i per tant que procedeix l'admissió dels 3 licitadors, doncs ara procedeixo a la lectura de l'informe emès pel tècnic municipal en relació als criteris que depenen d'un judici de valor. El senyor Ramon González Ibáñez, enginyer tècnic municipal de l'Ajuntament i en compliment del disposat per la mesa de contractació de data 24 de juliol, en relació al procediment obert, regulació harmonitzada amb publicitat del contracte de serveis de neteja d'edificis locals i dependències de l'Ajuntament, informo. El dia 24 de juliol es va constituir la mesa en relació al procediment abans esmentat, essent el pressupost base de licitació del contracte d'1.394.591,84 euros IVA exclòs. La secretària de la mesa de contractació certifica les relacions d'empreses que han presentat el procediment de licitació declarant-se admeses les següents proposicions, per tant, la dels 3 licitadors, que l'apartat B de la clàusula 11, referit als criteris que depenen d'un judici de valor, són els que he donat lectura amb anterioritat, per tant, no em reiteraria, i amb una puntuació total màxima de 20 punts, que les propostes... Diu la valoració de les propostes dels licitadors. La presentada per Acciona Facility Service S.A. El licitador Acciona Facility Service S.A. aporta una declaració de confidencialitat en relació a la documentació aportada al sobre B i detallen els documents, informacions i aspectes de l'oferta que consideren confidencials. Entre els documents que estan inclosos en aquesta declaració de confidencialitat es troben l'apartat 2.3 del personal i planificació de les tasques i el 3 d'equips i eines. Per tant, només figurarà en aquest apartat criteris que depenen d'un judici de valor la valoració atorgada a l'empresa un cop analitzada la documentació aportada. Llavors, pel que fa a Acciona, la mecanització fins a 15 punts es valora en 5 punts i el pla de neteja, que es podia valorar fins a 5 punts, es valora en 2. La puntuació total atorgada és de 7 punts.
Multianau SL, mecanització del servei. L'empresa Multianau SL detalla el punt 2.9, grau de mecanització del servei, maquinària escrita per a l'execució del pla de treball, la maquinària i eines que quedaran escrites al servei per edifici, descripció exhaustiva de les mateixes i fitxes tècniques, aspirador professional, limpiamoquetes, màquina rotativa, màquina de polir, hidronetejadora, fregadores automàtiques, elevador, etc. En conclusió, l'oferta de maquinària que el licitador escriu al servei és molt àmplia i versàtil per a la prestació del servei i ofereix la possibilitat de cobrir totes les necessitats i possibles eventualitats que puguin presentar-se. A més, el fet diferencial de que part d'aquesta maquinària quedi fixa a les instal·lacions permet garantir un servei més àgil i eficient. Pel que fa al pla de neteja adaptat al grau de mecanització del servei proposat, el licitador presenta una memòria molt descriptiva i específica de cadascun dels centres objecte del servei, 2.10 llibre de registre per edifici, neteja d'edificis de referència i un programa operatiu per a la prestació del servei als edificis que integren l'Ajuntament. A més, cal destacar que la seva oferta contempla un pla de neteja adaptat davant de les contingències derivades de la Covid-19. En conclusió, el licitador recull al seu pla de treball tot el necessari per a dur a terme el servei. La descripció del material per centre cobreix sobradament les necessitats dels mateixos. La maquinària escrita als centres és molt específica i àmplia. El pla de neteja adaptat davant de les contingències derivades de la Covid-19 pot millorar el servei, sobretot als centres educatius. La puntuació pel que fa a la mecanització, que estava establerta fins a un màxim de 15 punts, és de 15 punts. I pel que fa al pla de neteja, que estava valorat, que podia valorar-se fins a un màxim de 5 punts, es valoren 5 punts. Per tant, la puntuació atorgada perquè depèn dels criteris perquè fa els criteris que depenen d'un judici de valor és de 20 punts. CPI Integrated Service Societat Anònima. Mecanització del servei. La empresa CPI Integrated Service S.A. considera que no és necessari aportar màquines o eines fora de les establertes al plec de prescripcions tècniques. En conclusió, el licitador no realitza cap millora que fa referència a la mecanització del servei perquè la seva oferta indica: es considera que no és necessari aportar màquines o eines fora de les establertes al plec de prescripcions tècniques. Pel que fa al pla de neteja adaptat al grau de mecanització del servei proposat, en cap cas es pot valorar un pla de neteja adaptat al grau de mecanització del servei proposat perquè no s'ha proposat cap millora en la mecanització del servei. En conclusió, el licitador no realitza cap millora en el que fa referència a la mecanització del servei, el licitador només recull al seu pla de treball els mínims especificats al plec de prescripcions tècniques. Per tant, la puntuació atorgada en mecanització fins que pot valorar-se fins a un total de 15 punts és de 0 i pel que fa al pla de neteja, que pot valorar-se fins a 5 punts és de 0. Puntuació atorgada total 0 punts. El quadre resum de propostes presentades i puntuació atorgada pel que fa als criteris que depenen d'un judici de valor, pel que fa, tal com s'ha indicat, Acciona Facility Service S.A., mecanització 5 punts i el pla de neteja 2 punts, un total de 7 punts. Multianau S.L., mecanització 15 punts, pla de neteja 5 punts. Puntuació atorgada, total 20 punts. CPI Integrated Service, mecanització 0 punts, pla de neteja 0 punts. Puntuació atorgada 0 punts. Ramon González Ibáñez, enginyer tècnic municipal. Llavors, ara procediria l'obertura del sobre C que correspon als criteris avaluables via fórmula, que són dos criteris, un, l'oferta econòmica, que es pot valorar fins a 50 punts, i l'altre, les millores complementàries referides al servei fins a un total de 30 punts. Llavors, si la senyora presidenta no té cap objecció, procediríem a iniciar l'obertura dels sobres de les propostes presentades per cada un dels licitadors. Sí, endavant. ¿Dónde lo tengo? El veieu, oi? No. No veiem una pestanya a internet. No veieu? Oh, espera't un moment. Tenim internet, sí. A veure. Ara? Ara sí. Ara sí, oi? Vinga, doncs aplicarem les credencials. I ho direm al sobre.
Començarem per multinau. Me'n pots posar-te aquí en el lloc per visualitzar el que presenta. L'annex 3, proposta econòmica. ¿Quieres una silla? No. Milió 391.000. 1.391.000 ¿Esto quién es? IVA exclòs. Això és multinau SL. Esto es... Vale. Vale? Doncs, per favor. L'annex 4, millores complementàries. Perdoni, pot repetir el preu, sisplau? Sí, 1.391.000. IVA exclòs. Vale, les millores complementàries... Bueno, signa el document, però em sembla que deuen estar aquí, millores complementàries. Tiene que haber un importe igual. Vale. Al final yo supongo que necesitará el importe económico. Necessites El importe económico exclusivamente, porque se pide que detallen que ponga el importe económico final. Aquí detallan todo y al final se va a redondear. Aquí. Vale, Desinfecció, sí? Així tal qual ja? Me voy. Vale. Valoració econòmica. 22.500 por 2 años. 22.500. 22.500. Vale, tiri. Torna a passar-lo una mica sense tanta... Sense tant... Sí, que es vagi bé una mica pàgina per pàgina. Bueno, doncs... Sí, Vale. perquè la resta de licitadors també ho puguin visualitzar. Vale. No corris tant, no, una miqueta més. Perdoneu, però és que no es veuen els documents. No es veuen els documents, no veiem No es res. veuen els documents? No veiem res, només veiem la pantalla original. Un moment. A veure, un moment. Està aquí? Que no veu els documents. Tranquila. Como me lo impreso aquí. Sí. Sí, puedo meterlo aquí. Veieu ara el document? Ara sí. Vale. Doncs millores complementàries referides al servei Sí, passa una mica... de l'empresa Multinau. No corris tant, no. Són moltes pàgines, eh? Sí, ja, però ho puguin visualitzar. Sí, va bé. Descripció de les tasques. El cost de les millors freqüències i serveis... Aquí hi ha una altra, eh? Hi ha diverses millores. Espera't a tenir-lo tot, perquè... Millors referides a l'equipament. Espera, però no, espera. Ho presenta fraccionadament en diversos tipus. Quan vegis l'import, atura't una mica, Pere. Jo segurament és l'altre, 44. ¿Lo tengo con todo? 44, em sembla. 44 també? No sé això. El pla d'execució.
La valoració Sí, econòmica... 44.000 i alguna cosa més 22.500. No sé, pero... Col·locació d'unitats higièniques. Es que Al está final de todo quiere decir que no tiene un resumen de todo. Espérate. Al final, cuando lleguemos yo creo que al final lo han sumado todo. ¿Ves ahí 18.000 y pico? La valoració econòmica provada. No, porque entonces cada una de las partidas que proponen. Vale. Al final el resumen seguro. Resum del cost total de les millores complementàries del servei. Vale. Atura't una mica aquí. Al final de todo está... Bueno, aquí el tens, no? Les millores referides a les freqüències, 44.442 amb 62. Sí, pero me refiero que lo han sumado ellos también, supongo, digo yo. Entonces eso, no pues nada. Vale, total. 100.000. Bueno, se van de... Superan el 5% que es el máximo, con lo cual será toda la puntuación. Bueno, el cost total de les millores ofertades és de 100.302 amb 0,9. Sí, que es un 7% y como el máximo es el 5, pues tiene igual de toda la puntuación. Aquí está fijado un máximo. Vinga. Vale, 100.302. Perdona, vam establir un màxim. Sí, sí, el 5%. Hòstia, que se'n van, no? Pues que pase presupuesto. Vinga. Ens anem, doncs, a CPI Integrated Services. La proposta econòmica. €1.380.645 amb 92 euros. No es veu, no es veu. Tampoc? Mare meva, un momentet. Ai, Per això ho he fet repetir abans, perquè no es veia. a veure, és que no sé per què no es veu, si estic aquí. 1.380.645 amb 92 euros. Sí, ara sí. Empresa sí, CPI Integrate. I vas clos. I va exclòs, sí. A veure. L'annex 4, un moment, que ara el poso. Ai. Joder. Vale. Annex 4. Vale, les millores complementàries i suposo que portarà un document a part. Pregunta si ho veu. Sí, no, sí. Sí, s'ha vist. Sí, s'ha vist, oi? Ah, però aquí no porta cap més. No porta res, no? Porta aquest. L'annex 4. Aquí. Espera. Però proposa les millores complementàries. Oferim no realitzar cap millora complementària. Clar, perquè no porta més documents. 0 euros. Vinga. Vale. I ens anem, doncs, a la tercera empresa, Acciona Facility Service. Vinga, ens anem a l'annex 3. Això. No es veu, no es veu. Sí, voy. No sé per què se'm... Vale. Voy. Ja. Ja ho he vist, ja. No sé per què em surt. Ara sí. L'import de 1.348.827,64 euros. IVA exclòs. Pot repetir, sisplau? 1.348.827,64 euros. IVA exclòs. I les millores... Proposo resol de millores complementàries. No incorpora en document adjunt proposta de millora en els termes establerts a la clàusula de referència. Què era?
que s'incorpora al document adjunt en proposta. Millors referides. Declaració de confidencialitat. Sí, això passa la còpia en tot. Millores complementàries. Millores referides a l'equipament. Parc complet de maquinària. Vale, l'import. Suposo que serà això. Quantificació de les costes de les millores. Això lo miramos luego, no ya. 70.435 amb 94 euros. No quites. 70.435 amb 94. No hi ha res més, no? No, s'ha acabat aquí. Doncs procederà a l'estudi de les millores i es convocarà la mesa per fer la proposta. Sí, es passarà ara, es farà l'estudi de les millores i es passarà al tècnic perquè faci l'informe corresponent i ja farem la proposta. Sisplau, Convocarà de nou la mesa. ens podríeu dir les empreses que heu entrat, el nom del representant i l'empresa? Sí, bon dia. Soc Jaume Masnou, de l'empresa Acciona. Jaume Masnou. Correcte. Sí, qui més? Soy el Xavier Sánchez, de CPI Integrate. De CPI, vale. I de multinacional d'algú? Hi havia tres empreses? No hi ha ningú més? No, Deuen haver tres marxat. persones. Sí, però deu haver marxat. Bueno, doncs es trasllada la documentació al tècnic perquè examini les millores i la seva adequació al fet que realment ho són i llavors emetrà l'informe i es convocarà de nou la mesa per fer la proposta d'adjudicació. Llavors, si la presidenta autoritza, aixecaríem ja la celebració d'aquesta mesa. Perfecte, gràcies, Assumpció. Molt bé, Bon dia a moltes tots i gràcies. totes. Merci. Adiós, bon dia. Adéu.